l'horta ja no està ocupada. La tenim en propietat. Farem nosaltres el pa i farem nosaltres el pa. Hola a totis, vos saludem des del Centre Social Ocupat Anarquista de l'Horta. Esteu escoltant el capítol 0 de la primera temporada del PAI, el podcast anarquista interestel·lar. Benvingudis, comencem! Bueno, quin moment, nenis. El PAI està així i qui diria que esta notícia ens donaria tanta alegria, veritat? Jo sóc Andrea, la persona que guiarà el programa d'avui, però abans d'entrar en detall i contar-vos tot el mantecau del PAI, què menys que donar la benvinguda a les compis que han ideat i m'acompanyen en aquest projecte tan necessari com inesperat. Hola, Rosella. Hola a totis, quina alegria i quina emoció estar així fent el PAI. Hola, Alexandre. Hola, ya era hora que feren el PAI. Eso se había convertido ya en un niu d'anarquistes. Hola, Carlos. Què tal, com esteu? Mamais per la ràdio. I bueno, saludar també a Xema, que no està així, però és la personeta que ha composat totes les melodies de les diferents seccions del podcast. Saludar també a Ele, que al final és la que posa la pasta i mos finança. Oli palleris, pa lo que vulgueu. I també a Juancar, company que ens ha dissenyat este logo tan meravellós que tenim. Farem nosaltres el PAI, efectivament, però el PAI bo, el de l'Espanya que madruga. No, en serio, el PAI de les oprimides, el PAI de les que segons els senyors fatxorros ens passem el dia ocupant vivendes a les pobres hueles que ixen a comprar el pa. El PAI de les que rebutgem qualsevol autoritat. El PAI de les putes. El PAI de la penya que migra. El PAI transfeminista. Això és, el PAI anarquista i interestel·lar. Perquè sí, som anarquistes i com a tal som pretensioses. I volem que els coneixements que bonament intentarem transmetre en aquest programa traspassen aquelles línies imaginàries que ens divideixen i creen xicotets i grans espais físics d'opressió. Voldríem que ens escoltara gent d'altres galàxies, així del gueto, vamos. I jo què sé, que almenys ens escoltara alguna personeta que, què sé jo, viu en la Saidia. Esta cançó va dedicar per al Centre Social Ocupat Anarquista de l'Horta, el lloc on s'ha criat, ha crescut i assaja cada dilluns la criatura que avui és arreaca. Especial dedicació per al taller de danses, inspiradora d'esta cançó. Lol, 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 lol. El silencio acceso ha començat a tremolar quan una música timonia ha començat a sonar. Algú diu que l'espai musical alliberat hi ha una pera mala, hi ha una pera mala. Sonen guitarres de swing i final, totes preguntem què estarà passant. Arreaca està tocant i en el taller de danses ara ballen hardcore. En el taller de danses ara ballen hardcore. La chicalla de la casita está rebota, la chicalla de la casita está rebota, la chicalla de la planeta está rebota, la chicalla de la planeta está rebota. Hardcore, hardcore, hardcore. En el taller de bici va como una moto. En el taller de bici va como una moto. Les botelles estan plens de glifosat, les botelles estan plens de glifosat.
Garachimos punti, catunejat, la furgoneta lo mal más. La furgoneta lo mal más, más, hardcore. Glifosato, como una moto. Glifosato, como una moto. Vayan hardcore. Arriaga está tocando, l'Horta ja no està ocupat, la tenim en propietat, farem nosaltres el pai, derrocarem el sexuà, derrocarem el sexuà, hardcore, glifosato, como una moto, glifosato como una moto, vayan hardcore, glifosato, como una moto, glifosato como una moto, vayan hardcore. Acabem d'escoltar la cançó que ARH dedica al Centre Social Ocupat i Anarquista de l'Horta, el taller de danses. Avui és el capítol 0, i això vol dir que és el capítol on vos explicarem d'on naix la idea de fer aquest programa, l'estructura que tindrà, la periodicitat en què ens podreu escoltar, com ens organitzem, etc. És una espècie de metacapítol, que segueix la mateixa estructura d'un capítol a l'uso de seccions i enfatitza de seccions, però que l'aprofitem per explicar-vos-el. Sí, hi haurà capítols amb seccions i capítols sense seccions, o monotemàtics, com vulgueu dir-los. I estos seran o bé de literatura o bé de senyores anarquistes mortes. Vale. Aquest és un capítol amb seccions, i en esta secció, el tema ETA del dia, tal i com su propi nombre indica, parlarem d'algun tema que ens inquiete, ens atravesse, ens motive o simplement mos avellisca debatre i parlar, sempre relacionant-lo amb l'anarquisme. Avui, com és el metacapítol, el tema ETA del dia és el propi podcast. L'explicació de la falla, vamos. Per tant, vaig a començar explicant-vos lo dels programes en seccions i els programes sense seccions, perquè ja que no m'he pogut callar i ho he dit al principi, doncs bé. I ja després vos expliquem un poc d'on naix aquest projecte i ja continuarem el capítol amb les seccions que sempre tindran els capítols amb seccions, explicant-vos en què consistirà cadascuna d'elles. Vale, comence. Senteu-vos si esteu de peu, vale? La nostra idea és traure un capítol al mes. Fins ahí fàcil, no? Traurem un capítol al mes alternant seccions i no seccions o monotemàtics, però sempre seguint una seqüència. Començarem amb un capítol amb seccions un mes. El següent mes serà un capítol monotemàtic i sense seccions de literatura. Al següent mes, uno de seccions. I a l'altre mes, uno monotemàtic i sense seccions de senyores anarquistes mortes. I aquesta seqüència es repetirà fins a l'infinit. O siga, seccions literatura, seccions senyores anarquistes mortes, seccions literatura, seccions senyores anarquistes mortes. Vale, nenis, totis juntis. Seccions. Literatura. Seccions. Senyores anarquistes mortes. Seccions. Literatura. Seccions. Senyores anarquistes mortes. En fin, este es el nivel. Dit això, Roser, Alexandre, L, Carlos, per començar, alguna li avellix explicar-li a la gent bonica que ens escolta d'on naix el pai? O siga, què és el que ens ha motivat a petar-nos més si cap la vida i decidir fer un podcast? I per què un podcast des del CSO a l'Horta? Va, jo mateixa li tire. Vale, va. La nostra idea naix de la voluntat de generar un espai de difusió dirigit a la gent de dins del moviment llibertari i també a la de fora. El que volem amb aquest programa és crear un espai de reflexió al voltant de temes que ens atravessen com a militants, com a persones preocupades per la realitat social i com a habitants d'un món complex amenaçat per múltiples crisis. És cert que no tenim totes les respostes, però en cada programa portarem exemples i referents
per imaginar i construir camins que ens acosten a l'utopia. En una societat que rebutja i condemna la dissidència i la diversitat, i on les que no estem prop de les èlits hem de lluitar cada dia pel dret a l'habitatge, per evitar la repressió, per allunyar els especuladors, perquè s'escolte la nostra veu, per parar un genocidi, en eixa societat nosaltres venim a recordar-vos que no esteu soles. Volem donar veu a les col·lectives amigues, de dins i de fora de l'horta. Volem reivindicar a les oblidades. Volem compartir relats inspiradors. Ho farem amb rigor i humor, clar, perquè així som nosaltres. Ja el propi títol ens evoca aquestes coses, no? Com a veïnes del barri de Benimaclet, un PAI, Pla d'actuació integrada, urbanístic, ens amenaça. Amenaça en vendre tot el barri a Metrobacesa, en destruir l'horta, expulsar a les veïnes, especular amb la vivenda i desnonar el nostre centre social. Per això, un altre PAI podcast anarquista interestel·lar. ens servirà d'altaveu per a reivindicar la nostra forma de fer en col·lectivitat. O això esperem, en cas de que algú a l'altre costat de les zones s'animi a escoltar-nos. Gràcies, Rosella. I res, ara que ja vos hem contat tot el rotllo de l'estructura, de la periodicitat i la finalitat del podcast en si, vos sembla que seguim en la segona secció? Vale, va. L'entrevisteta del dia. Si la veritat és que els noms de les seccions no enganyen. En esta ens agradaria donar a conèixer i posar en valor a totes aquelles col·lectives que habiten i enfortixen el CSOA, ja siguen internes o afins, i que ens conten què és el que fan, quines activitats tenen pendents, si estan obertes a noves incorporacions, etc. Avui, al ser el metacapítol, ens anem a entrevistar a nosaltres mateixa. Però, alerta antirepre. En lloc d'exposar-nos i rellenar-li pràcticament a la Comissaria General d'Informació les nostres fitxes policials, anem a respondre preguntes interessants però no tan personals com per provocar la nostra detenció immediata. Vale? Comencem. Pues va, Alexandre, la primera pregunta va per tu. Supose que sabràs que Espanya en general i les zones de la Mediterrània en particular es troben en una situació de sequera meteorològica prolongada des de finals de 2022. Per tant, m'agradaria saber què és el primer que plantaries en un hortet desert. Te dono 3 opcions, ¿vale? A. Maracuyà. B. All elefant. C. Canyes. Ui, pues maracuyà, sense dubtar. No sé com es menja, però així al CSO de l'Horta en tenim plantat i és immortal. Ho plantaria en un hortet i en els jardins del PAI. Si hi ha algun que siga públic, clar. Això. Per a que es menja gratuïtament tot el món. Vinga, va. Pues esta segona per a Rosella. Rosella, d'aquestes 3 senyores anarquistes mortes, amb quina tindries una relació monògama? A quina enviaries al barco de Pepe Ruiz? I quina seria la teua millor amiga? Te dono també 3 opcions i m'agradaria que desenvolupares un poquet la teua resposta. A. Amparo Poch i Gascó. B. Emma Goldman. O C. Federica Montseny. Jolín, Andrea, has anat a pillar, eh? Bueno, com estan totes mortes, tampoc les puc ofendre. A veure, al barco se'n va la Federica, per les declaracions homòfobes que va fer. La relació jo crec que la tindria en Amparo Poch, perquè la veritat és que em cau bé. Però, bueno, ella era de la corda d'Àngel Pestanya i del partit sindicalista i al final això ens haguera allunyat. Però, bueno, que com has dit, relació monògama i ella era partidària de l'amor lliure, pues jo crec que ens haguérem separat amistosament i tot bé. I la meua millor amiga, clarament, Emma Goldman. Com no vas a voler ser amiga d'una tia a la que van declarar la dona més perillosa dels Estats Units? Sempre Emma. Gora, Emma. Gora! Vinga, va, Alexandre. Tria una d'estes 2 opcions i desenvolupa, ¿vale? Sense esmorzar no hi ha revolució o sense berenar no hi ha revolució? Mare meua. Sense menjar en 3 hores no hi ha revolució.
Donar-te a triar entre esmorzar i berenar, això és feixisme. És com preguntar-te quina cama vols que el tallen. Sí, és que jo no sé per què te pregunte. I ja per acabar, Rosella, esta és una pregunta que ens fem tota la penya del rotllo i considere que eres tu la persona oportuna per posar un poquet de llum a la foscor, com diria Carles Porta. Per a tu, quin és el complement imprescindible que ha de dur una bona senyora anarquista en el seu bolso, tote, renyonera, per a practicar l'elegància? Ui, esta és difícil, encara que m'agrada la pregunta. Crec que no puc quedar-me en un únic complement. Així és que, mira, te'n diré dos, ¿vale? Vale, va. Per una banda, un spray, un tàquer o unes pegatines. Per si en qualsevol moment has de fer un art atac fugaz, que a voltes els barris se'ns posen molt lletjos. I nosaltres, com a senyores elegants, volem harmonia visual lliure de feixisme. Crec que aquesta referència a l'art atac denota que ja sóc una senyora. Lo que som. Bueno, i el segon objecte seria una llibreta xula. Una cosa bonica i assear per a prendre acta i anotar les múltiples quedades i assemblees, perquè, com a bona senyora, no pots confiar només en la memòria. Ho necessites tot apuntat en paper i ordenaet. Perquè sí, més val un llapis curt que una memòria llarga, no? Això és. I bueno, fins ací l'entrevisteta del dia. Continuem. Tinta d'anarres. Bueno. Benvingudis a la secció Tinta d'anarres. Àlex, ja que seràs tu sempre qui presentarà esta secció, ens contes un poquet de què tracta? Clar. Pues mira, Tinta d'anarres serà una secció de literatura del podcast, on recomanarem obres de ficció amb contingut polític pròxim als valors del programa. No parle de literatura política, perquè tota la literatura és política, per molt que la revestisquen de neutralitat i tractant temes que aparentment no són ideològics. Intencionadament o no, és polític i crea imaginaris i referents que el personatge protagonista siga de les classes dominants o siga de les classes subalternes, o siga una dona o siga un home. I a més, volia parlar de literatura perquè, ben utilitzades, les novel·les poden ser una arma de transformació social. Sense negar la importància de l'assaig, la ficció, gràcies al factor de l'entreteniment, té la possibilitat d'arribar a un públic més ampli, a través d'un llenguatge més accessible i agradable. Però encara et preguntaràs, però què és Anarres? Bueno, doncs és el planeta anarquista que imagina Úrsula K. Le Guin en la seva novel·la de ciència-ficció Els desposseïts. Però no vaig a contar més perquè en el mes que ve farem un monogràfic de Tinta d'anarres sobre aquesta creadora d'utopies, Úrsula K. Le Guin. Entonces, Àlex, para que la gent mos entenga, esta secció de literatura vindria a ser una xicoteta píldora que es desenvoluparà en el monogràfic de literatura del mes següent, no? Sí, més o menys. Tinta d'anarres serà una secció de recomanació literària dins de PAI, el podcast. Perfecte. Així que tu, personeta que ens està escoltant, recorda, milita i llegeix. Senyores anarquistes mortes. Benvingudis a la secció de senyores anarquistes mortes, que sempre serà dinamitzada per Rosella. Rosella, t'aveis contar-nos de què anirà esta secció? Clar que sí. Senyores anarquistes mortes serà la secció d'història de PAI, el podcast, on en cada programa donarem una píldora de memòria anarquista. Serà una secció fixa en els programes de seccions, on en cada capítol contaré una minibiografia d'una dona o dissidència anarquista oblidada. En la majoria d'ocasions seran valencianes o amb alguna relació més o menys propera amb el País Valencià. Però bueno, tampoc vull tancar portes, així és que no necessàriament. A voltes pot ser vos porte dones anarquistes d'altres llocs. I a banda, Senyores anarquistes mortes serà també un programa monogràfic que vindrà, de volta en quant. En aquest cas, tot el programa estarà dedicat íntegrament
a contar la vida, la militància, l'obra i el context d'un anarquista en particular. En aquest cas, clar, ho podrem fer amb més profunditat, perquè disposarem de més temps. Però, i per què, senyores anarquistes mortes? Perquè la història, o més bé, la història que contem, i sobretot la que amaguem, pot ser una ferramenta política utilitzada per a legitimar certes decisions actuals. Per això, també és cert que per construir societats sanes hem de conèixer tota la història, i no només aquesta història parcial que normalment s'ensenya als col·les, als instituts i a les universitats, que sol ser una història centrada en personatges singulars i poderosos, en els vencedors de la història, que casualment, si es fixeu, quasi sempre són homes. Quan es parla d'alguna dona, es parla d'ella com si fora una excepció. S'obvia, intencionadament, la història de les classes subalternes, la nostra història, la de les persones i col·lectius que hem estat al marge de les èlits, com si la seva existència no fora important, com si aquestes persones, amb les seues accions, no hagueren sigut qui ha propiciat els canvis socials. S'ensenya també una història centrada en guerres, en disputes de poder, en violència, però s'oculta les cures, la creació, l'ajuda mútua, sense les quals, en realitat, no haguérem sobreviscut fins avui. Les dones són part d'aquesta història invisibilitzada, i això és una decisió política. No té cap base històrica, perquè clar que les dones sempre han participat i han tingut pes en els processos històrics. És absurd pensar el contrari, perquè les dones són la meitat de la població. Per tant, com van a desenvolupar-se les societats sense la participació del 50% dels seus membres? Començant per aquesta idea de que les dones no han treballat fora de casa fins fa 4 dies. Anem a veure, això és una visió androcèntrica i classista. Les dones de les classes obreres sempre han treballat fora de casa. Allò és una construcció intencionada estesa a partir del segle XIX, que va ser horrible, per a legitimar el paper de l'àngel de la llar. L'oblit té nom de dona, un oblit intencionat que ha caigut, també i especialment, sobre les lluitadores anarquistes, a les quals la historiografia oficial no ha prestat atenció. Per això, encara no es reconeix prou el seu valor, la seva tasca ni la seva obra. Però en PAI, el podcast, volem rescatar de l'oblit a les militants que ens van precedir, perquè ens calen referents inspiradors que, malgrat els seus defectes, les diferències ideològiques que tinguem amb elles i la derrota que van patir, ens permeten establir un diàleg entre el passat i el present per construir, totes juntes, alternatives de futur. Així que, en definitiva, senyores anarquistes mortes naix, una, de la convicció de que conèixer la història és imprescindible per construir societats sanes en el present sense deixar que ens manipulen. 2, de l'interès per recuperar la memòria de la militància anarquista, ja que en general apareix molt poc als llibres d'història, i quan ho fa és de manera parcial, no tendenciosa. I 3, de la voluntat de salvar de l'oblit a aquelles dones i dissidències anarquistes que posaren el cos i la paraula al servei d'un món nou, aquelles que, des de la militància i també des de la quotidianitat, desafiaren els rols establerts i les convencions socials. Així que esteu totes convidades a aquesta aquelarre de senyores mortes. Vamos! Efemèrides. Bueno, penya, i sentint-ho molt, hem aplegat a la última secció del capítol. En aquesta anem a contar-vos esdeveniments que han ocorregut en la història el mateix dia que gravem el capítol. Avui estem a 4 d'octubre. I per tant, dir-vos que, un dia com avui, però de 1997, Cristina de Borbón y Grecia, infanta del Reino de España y filla menor de Juan Carlos I de Borbón, alias el ladrón, y de Sofía, la que es llava el cul en lejía, es casa en Barcelona amb Iñaki Urdangarín. El Iñaki, un fiera. Un guilopo. Que deixa de jugar al balonmano perquè necessitava les 2 mans per robar a l'hisenda pública. Un dia com avui, però de 2004, s'estrena la sèrie mexicana més exitosa de l'època, Rebelde. Jo no sé si sou més de Rebelde o de Rebelde Way. Rebelde Way.
Uei, però que sapigueu que Rebelde es va estrenar 2 anys més tard que Rebelde Way. Hombre, la original... Rebelde Way. I bueno, que m'he deixat la millor pel final. Que no vaig resultar que el 4 d'octubre de 2021 Facebook i les seues altres xarxes socials subsidiàries com WhatsApp i Instagram van sofrir un ciberatac que, a part de suposar un apagó mundial d'aquestes durant 7 hores, li va provocar pèrdues d'aproximadament 6.000 milions d'euros. 1.000, 2.000, 3.000. Ole, ole. A l'empresa de Mark Zuckerberg. I és que no hi ha res que ens posi més contentis que el fet de que un ric perga diners. O sigui, és que és pràcticament un orgasme. Ui, també va ser un orgasme el salto a la fama de Luigi Mangione. Evidentment. I res, Penyi. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Que sapigueu que ens podeu trobar en YouTube, en iVoox, en Archive i en podcast en k.org. I també podeu seguir-nos en Instagram. Podcast anarquista interestelar. Podcast anarquista interestelar. Podcast anarquista interestelar. Podcast anarquista interestelar. Ens trobem en les zones, ens trobem en els carrers. Que visca Palestina, Kurdistan i qualsevol altre poble oprimit. Bye, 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 bye.